Tu ets un fill seu, però m'estimes a mi. Deixa'm! Si aquesta carta hagués arribat a temps, no m'hagués hagut de vendre la meva part del súper. El que no entenc és per què el Bernat no et va trucar per telèfon. O ni jo tampoc. Ella passa de tu, tu passa d'ella. Que no és l'única, la Clàudia. I no s'acaba el món per ella, home. Sí, no sé per què m'ho dius, això. Vull dir, t'ha dit alguna cosa estranya o l'has vist amb algú altre, per què? No, no, no. És simplement que quan parlava de tu no estava com molt concentrada ni res. Una intuïció, res. L'estimo totes les meves forces. Jo també t'estimo, Anna. Faria qualsevol cosa per tu. Què hi fas aquí, Marc? És que quan he vingut he deixat la porta oberta. M'has enganyat. No, no la renyis, ha estat idea meva. Adéu. Marc, estúpid imbècil. T'estimo. T'estimo. Poble Nou, capítol 107. Et juro que no havia estat mai tan feliç. És molt millor que un somni. T'estimo. T'estimo tant. Jo també. De debò? No ho has notat? És que... és que tinc por que d'un moment a l'altre passi alguna cosa que ens separi. Tinc por de perdre't una altra vegada. No, Marc, estic aquí amb tu. No m'he casat amb el Jaume. He fet la bogeria de deixar-ho tot a l'últim moment. I tot ho he fet per tu. M'agrada cada mil·límetre del teu cos. Aquest cos que porta un fill. M'estimaria més que fos meu. Però les coses són com són. Seré un bon pare, t'ho juro. Ell sempre sabrà que el seu pare és el Jaume. Sí, ja ho sé, és fill del Jaume, però l'estimaré tant com ell. Serem tan feliços, Anna. Mira, farem un munt de coses plegats. Viatjarem... amb el nen? Esclar, amb el nen. Així de bon començament ja tindrà una visió ben àmplia del món. I tu? Tu trobaràs molta inspiració per fer moltes novel·les. Hello? I call you from Barcelona, Spain. Yes, yes, Olympic Games, yes. I want to talk with Mr. Bernat Sabater. Yes. Ah, diu que va marxar fa 2 mesos. And do you know... no. Thank you. Ai, sorry, sorry. Ai, pobres. Amb el Burna són les 5 de la matinada. Quina paciència. Hauríem pogut engegar amb tota la roba del món. Però què t'han dit del Bernat? Doncs que ja no hi és. Va deixar el pis de la mare i la nena. I no en tenen cap adreça. Ai, aquest home, qui sap on para. Jo vinc a pensar que ell era un poca vergonya i ell tot aquest temps deu haver pensat que jo era una maleducada. Ai, Rosa, descansa. Oi que et van enviar els papers i la carta? Mm. Que pots disposar dels diners del banc? Sí. Doncs no pateixis més per l'altra gent. Si tinguessis fills no ho diries, això. Entre l'Anna, que ja no viu a casa, i el Martí, que sí que arriba, se'n va de pet a la seva habitació, estic més sola que la una. Una cosa és que estigui sola perquè els fills es fan grans i una altra que els vulguis protegir més del compte. Em sembla que no em pots acusar de massa protectora, precisament. Mira l'Anna, vivint sense ningú al costat i esperant una criatura. Deixa, ja faré el sopar jo. Tu? Tot sol, sí. Però jo no sé estar sense fer res. Doncs mira, beu el vi, assaboreix-lo, mentre jo cuino. No m'agrada que l'Anna s'estigui sola a l'estudi. No crec que hagi fet bé deixant el Jaume i quedant-se al pis. El deixa ell, però es queda al pis. Encara que ben mirat, potser això vol dir que no han trencat del tot. Qui sap?
Potser algun dia encara tornen, no? Comprenc que t'agradi més el Jaume que el Marc. Mira, no el vull ni sentir, aquest nom. Mira, Rosa, ha passat el que havia de passar. L'han vist que amb el Jaume no seria feliç. Hi ha parelles, i no m'agrada assenyalar, que se n'adonen després de tota una vida. És tan tossuda que no esgarri la seva vida, ara. No el tornarà a trobar, un noi tan maco com el Jaume. Rosa, sisplau. L'Anna té tot el temps del món per trobar qui vulgui. I encara que es casés amb el Jaume i fos un marit perfecte, això no vol dir que durés tota la vida. Perdona, però és la realitat. La resta són contes de fades. Saps què faré? La trucaré i li diré que vingui a dinar cada dia. Així la veuré i sabré que menja bé. Estan embarassades, s'ha de cuidar. Ara m'agrades. L'esperit pràctic d'una mare. Mm. No hi ha cap entrevistat que hagi canviat la seva vida a causa dels problemes d'ozó. Tots au. A la platja, així que poden, a les hores de més sol i com més estona, millor. Mira qui parla. M'havia compromès a fer 100 enquestes. I només n'he fet 30. Jo et puc ajudar, si vols. A què em vols ajudar? A fer enquestes? Aquest matí he anat al metge perquè em donés l'alta. Ja és hora que comenci a treballar. O sigui, que te les puc fer a l'institut. No t'hauries d'esperar una mica més, mare? Oh, estic tipa de descansar. Estic bé. Almenys ara per ara. Toca ferro. Júlia, gràcies per haver-te portat tan bé amb mi durant tot aquest temps. Estic orgullosa de tu. No et posis tonteta o no et deixaré fer enquestes, eh? Porta aquestes enquestes. Bombardejaré tot el professorat de l'institut. I me'n recordo molt del dia aquell del casinet, que ens vam fer un petó. Te'n recordes? Estaves tan guapo, Martí. Mai oblidaré el meu primer petó amb tu. Va ser alguna cosa tan especial. Què passa? No ho puc sentir, jo. Tan fort és? No, és que és una cosa molt personal. Ah, molt bé. Doncs anem a sopar. Xavier, vés-hi tu. Jo no tinc massa gana. Home, avui que he fet el sopar jo, no el tastaràs? No, de debò. A més, sense ofendre, però els teus sopars acostumen a ser una mica avorrits. Ui. Estic desganat, noi. Que tens com un nus a la gola i a l'estómac. Sí, és això que dius tu, sí. I no et pots concentrar? També. I era la Clàudia aquesta que t'escoltaves amb aquesta cara de felicitat. No! Nano, estàs enamorat. Confessa-ho. Ja em diga, no, de veritat. Confessa-ho o t'aplico la clau secreta. La clau secreta? No. D'acord, d'acord. Estic enamorat, t'ho prometo. De qui? Ai, de la Clàudia. Ah. Va, em rendeixo. Ho veus? Ai. Com tenia raó. Sí, de la Clàudia. Home, de fet, no és cap novetat. Ja fa molt temps, eh? I a ella què, li agrades o què? Home, doncs sí. Sí, però ara per ara no és aquest el problema. Els seus pares no la deixen sortir amb mi. I per això m'ha fet arribar aquesta cinta. I a la seva veu gravada. És que és massa, la Clàudia. I tu què? Ara li contestaràs amb una altra cinta? Mira, no sé què fer. De principi pensava fer-li un dibuix, no? Però és que no té tants de meus que... Per què no li escrius un poema? Aquell de l'Anna estava força bé. Ei! Això sí que li agradaria a la Clàudia. Sí, però un poema així jo no el sabria pas fer. A més, vull dir, aquell de l'Anna era una cosa diferent i tampoc estava tan bé. Espera't. A veure. Clàudia. Ia. Àvia... No. Gàbia... Ràbia... Clàudia sàvia... Clàudia... A mi em fa molta ràbia... que els teus pares et tinguin tancada en una gàbia. En aquests casos s'ha de recórrer a un professional. Salvat m'ha passat. Potser et pot inspirar? A veure... Ja te'l miraràs després. Va, anem a sopar.
Molt bé. A reveure. Adéu, Manel. I cuida't, no fas gaire bona cara. Bon dia. Bon dia. Vols que em quedi una estona aquí a la caixa? Doncs sí, moltes gràcies. Jo no dono l'abast, encara he d'omplir totes les prestatgeries i... Per cert, senyora Victòria, vostè sap si el Marc li tornarà el súper a l'Antoni? Pregunta-li al Marc. Què et passa, Manel? Tens por que l'Antoni ho torni? Si l'Antoni ho torna al súper, ja puc anar buscant una altra feina. Em fumarà al carrer, segur. La veritat és que no et vas portar massa bé amb el meu nebot. Jo feia el que el Marc em manava. A més, el senyor Antoni també em havia tractat malament abans. És veritat, però a mitges. Ell tractava tothom igual de malament. És la seva manera de ser. En canvi, tu no. Tu no ets així. Ho vas fer per venjança. Però jo m'hi vaig veure forçat pel Marc. Reconec que en tenia ganes, però... Et vas aprofitar del mal moment que passava. Estava enfonsat. I tu encara el vas acabar d'enterrar. Però jo, senyora Victòria, a mi em sap molt greu. Mira, com que jo no sóc com tu, si ve aquest cas, faré tot el que pugui per convèncer l'Antonio que et faci quedar. Això, si és que et vol despatxar. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Victòria. L'Antonio no és tan dolent com sembla. Té un bon cor. Apa, vés, omple les prestatgeries. Jo em quedo la caixa, sí, va. Sí, ja hi vaig. Li faré vudú. El mutilaré. El destrossaré. Li faré una lobotomia, veuràs. Però diu, què et passa? No puc acostar-me a la clave sense que el caguetes del seu cos estigui per allà al mig. Si és un passat, eh? Quin tio més mangui. Ei, vols que el fotem ben tou? No, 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 ni pensem. No vull que la clave tingui problemes per culpa nostra. D'això... Deuen faltar 5 minuts perquè tornem a classe. Penses acabar el bocata o què? No, no tinc gana, tio. Sí que t'ha afectat això de la Clàudia, eh? No et preocupis. Jo t'ajudo. Jo m'acabo el bocata per tu. Miquel. Dona-li això. De part meva. Què és, eh? Mira, tu dona-li i ja està, d'acord? Val, val. Però, tio, jo crec que hauries de passar més de la Clàudia. No, no hi ha manera, eh? I a més t'estàs menjant molt la bola per ella. Tu dona-la sobre i calla. Sí, sí. Daniel, quina sorpresa. Que escassegen els pacients? Oh, els pacients com tu, sí. Puc passar? I tant que sí. És una visita com a metge o...? No, no, com a alumne. És que haig d'anar a fer un seminari a la Universitat de Deusto i la veritat necessito que m'ajudis. A fer què? A fer classes. És a dir, jo no tinc ni idea. Jo he fet alguna xerrada i he fet alguna conferència, però així un seminari per alumnes universitaris, doncs no. I si t'haig de ser franc, tinc pànic. O sigui, que vols que t'ensenyi a ensenyar? Jo no ho podria dir amb més exactitud. Vols dir que no has vingut amb unes altres intencions? Helena, sisplau, necessito que m'ajudis. Molt bé, però tingues en compte que sóc una professora molt exigent i molt dura. Ah, doncs m'encanten les dones exigents i dures. Què haig de fer per captivar els meus alumnes, per poder parlar? Molt bé. El primer que has d'aprendre és a parlar bé i clar. Començarem per un exercici que em va ensenyar un company que és professor de dicció. Repeteix. Racatara, requetere, riquitiri, rocotoro, rocoturo. Molt ràpid, sense equivocar-te. 100 vegades. No, 100, sí. No vols dir que això 100 vegades. Et faré fora de classe, eh? Vinga, repeteix. Racatara, requetere, riquitiri, rocotoro, rocoturo. Més ràpid? Racatara, requetere, rocoturo. No, no. Racatara. Espera. Racatara, requetere, riquitiri, rocoturo, rocoturo.
Mira, Mercè, hi ha una cosa que et pot interessar. Demanen noies per fer proves per un anunci. Jo no m'interessen aquestes feines. Segur? Per què? Ho he deixat córrer. Vull dir que no treballo fora. Em dedico al meu marit i a la casa. Ah. Tothom fa el que li sembla més bé. I si el marit et pot mantenir, oi? Perquè tenim mal de caps. De totes maneres, penso que és una llàstima. Tu volies per això. Hola. Hola. Mira, un cafè, sisplau. Has vist el conjunt que m'ha arreglat l'Helena? Mira, que és maco. Mercè, estic molt amoïnat. Si l'Antoni torna al súper, encara que la Victòria intercedeixi, em sembla que em despatxarà. Tens por que et faci fora? Home, tu què faries si fos d'ell? Em sembla que o bé li demano perdó, o bé ja puc buscar una nova feina. Doncs sí que anem lluïts. Bo ets tu per anar buscant feines noves. Vols dir que no em prens el pèl? Jo no sé què té a veure un seminari per a estudiants de medicina amb fer-se petons un mateix, vull dir... Moltíssim. Si no vocalitzes bé, els teus alumnes no entendran res de res. Ets una sàdica. El que passa és que aquest exercici m'ha obert la gana. Podríem anar a dinar. Et convido. És una forma de pagar-te la classe, no? No puc, haig d'acabar aquesta traducció. Per què? No vols continuar la classe? Helena, jo sé que tu ets una professora molt dura, però jo ara no parlo com un alumne. Tu no et menjaries ara una mariscada a la vora de la mar? No, de debò, Daniel, gràcies. Veuràs, jo et volia convidar a dinar perquè et volia invitar a venir amb mi a Deusto. Aniria bé, coneixeria gent i... Daniel, ets el meu metge i t'aprecio com a amic, però... Però ara haig de tornar a l'institut i encara que no hi hagués de tornar... No diguis res més, ja veig que avui no és el meu dia. Però hi ha una cosa que no pots dir que no. A l'exposició de l'Enrique Ortuño, aquell pintor que t'agrada tant. Tinc dues invitacions per la inauguració. Oh, quin home. Molt bé, tu guanyes. Ets incombustible, eh? Per dir com és la boca d'ella. Com la neu. Res. Bueno, rosa. Els pics, quan surt, el sol. Signat, Miquel. Ja t'he dit que he quedat amb el Miquel i no amb el Martí. Ostres, és que no et canses d'espiar-me o què? Què, ja has comprovat que no hi és el Martí? Content? Hola. Hola, Clàudia. Què tal? No m'has de dir res de part del Martí? No, no, res. No t'ha fet cap comentari de la caset? No, cap. Clàudia, entre tu i jo, el Martí no li ha fet ni fred ni calor a la casset. No, no li diguis que t'he dit això, però em sembla que passa de tu, Clàudia. Em sap molt de greu, però em sembla que està cansat d'aquesta història. Però t'ho ha dit ell personalment, que se n'ha cansat de mi. Clàudia, jo sí que tinc ganes d'estar amb tu. Té, he escrit pensant en tu. Un poema? A veure què et sembla.
espantat. Què hi fas aquí tan d'hora? Em pensava que t'anava a la galeria de veure. Sempre et queixes, tu, eh? Quan no vinc, perquè no vinc, i quan vinc, perquè és massa d'hora. Au, va, fes-me un petó. Com et trobes? Bé. Escolta, encara tinc les claus d'aquí, si vols te les torno. Ara, però què dius? Tens cada cosa. Això sempre serà a casa teva. Com vulguis. Ai, mira, posaré una mica de vi. Tu t'hi estàs embarassada? Un got de vi no farà cap mal. Només una miqueta, no t'amoïnis. Què en vols, tu? No, gràcies. Em pots explicar per què fas aquesta cara de pomes agres? Dona, em sembla que amb tot el que ha passat no n'hi ha com per estar saltant d'alegria, no? Mira, mare, encara hauria estat pitjor que m'hagués casat sense estar-ne segura. Tu n'estaves segura? És que va aparèixer el Marc amb el seu famós descobriment. Em volia convèncer a mi mateixa que estava enamorada del Jaume, i no era així. Aquest Marc encara ens enfonsarà tots. Per què ho dius, això? No és veritat? Va cometre un error. Li pot passar a tothom. A més, ell ho vol arreglar. També he patit molt, allà. També li han fet mal. No ho entenc. Però per què l'has de defensar d'aquesta manera? En comptes d'això, el que hauries de fer és pensar en tot el mal que li has fet al pobre Jaume. Mira, Anna, no m'agrada gens la manera com t'has comportat. Em sap greu, però t'ho he de dir. El Jaume és molt més comprensiu que tu. Massa comprensiu. Mare de Déu. Deixar un xicot com el Jaume. No en trobaràs un altre com ell. Ben plantat. Bona persona, enamoradíssim de tu. Amb feina, amb un bon futur. Mira, mare, és la meva vida. No estava segura. Més d'un cop havíeu dit que era massa jove per casar-me, no? Doncs sí, sóc massa jove. O és que em vols col·locar viatge si tenim problema menys? Jo l'únic que vull és que siguis feliç, Anna. I amb el Jaume ho hauries estat. Ah, sí? I com ho saps, tu? No es poden forçar els sentiments, mare. Mira, el pare i tu. Us pensàveu que seríeu feliços tota la vida i ja ho veus. Però com has pogut canviar tant en tan poc temps, Anna? Estàs canviada. Abans no eres així. T'equivoques. Estàs canviada, Anna. Estàs canviada. I espero que el Marc de la punyeta no hi tingui res a veure. Doncs mira, perquè ho sàpigues, l'estimo. Em sents? L'estimo. Però no, Anna, per l'amor de Déu, no ho diguis, això. Però que no ho veus, que et passarà? Anna. Anna, sisplau. Sisplau, no facis cap mal pas mentre encara hi siguis a temps. No vulguis ser una desgraciada, Anna. Adéu. Anna, on vas? On vas, Anna? Ei, Miquel. Hola. Què, com ha anat? Mira. Què t'ha dit? Què ha passat? Em sap molt de greu, eh? Per què? Vull dir, li has anat a poema? Sí, però... Però no n'ha fet gaire a casa, eh? Però vull dir, l'ha llegit o què? Sí, m'ha llegit el poema i després me l'ha donat. M'ha dit que... que te'l tornés, així. Si no li haurà de salvar per passeig, jo què sé, tio. Ho sento molt, eh? Però jo ja et vaig avisar. Et vaig dir que passessis de la Clàudia. I no m'has volgut fer cas, doncs mira. Barallat amb l'Anna. És la primera vegada que ens posem així. Com penso que aviat serà mare, jo encara la veig tan nena.
aconseguís quan més em necessita, jo li llenço la cavalleria al damunt. Tu que li feu les paus? No sé pas si voldrà escoltar-me. I és clar que sí. No, no, no. No per telèfon, no. No sabria què dir-li. Doncs vés-hi. Sí, m'estimo més parlar cara a cara. La mare, filla. Sí, quan vingui el Martí, sopeu tots dos, eh? Vés-te'n d'una vegada, pesada, no pateixis. El Martí i jo soparem i xerrarem demà, home. Dóna records a l'Anna. No l'entenc, la meva mare. Està tancada en si mateixa, no vol escoltar-me. És comprensible. Ella veu que si no t'has casat amb el Jaume és per culpa meva. I li sap molt de greu. Però és lògic que pensés que amb el Jaume series feliç. És de bona família, educat, simpàtic, arquitecte. I en canvi jo... Tu tens més mèrit, perquè te n'has sabut sortir tot sol, lluitant. No sé per què la meva mare no vol entendre això. Dóna-li temps. N'he fet de molt grosses els seus ulls. No em tiraré enrere. T'estimo. Jo també. Ep, el menjar xinès. He trucat quan tu no hi eres. Marc. Què hi fas aquí? I l'Anna? Què hi fa aquest aquí? Mare, jo he intentat explicar-t'ho, però tu no... No em diràs. No em diràs que vosaltres dos... I aquí? No pot ser. Mare, el Marc i jo ens estimem. Ja ho saps. No ho entenc, Anna. Però com pot ser que passis de l'un a l'altre amb aquesta facilitat? No et reconec, Anna. I ets prou gran per saber què et fas. Però aquest és l'estudi del Jaume. I ell no s'ho mereix, això.